Amb l'arribada del bon temps, quan pugen les temperatures i les humitats són elevades, també arriben els nostres enemics, les plagues i les malalties pel nostre jardí. Cal observar bé les plantes i així es podrem preveure i a temps si hi ha alguna plaga o alguna malaltia que afecti a les nostres flors i arbres del jardí. El que primer hem de saber és quina plaga afecta a la nostra planta, si és un insecte, si és un fong, i hem d'escollir bé el producte. Per això, amb els nostres serveis, us assessorarem perfectament de què és cada problema. Segon, hem de tenir la maquinària adient per poder tractar adequadament aquesta planta. I tercer, anar ben equipats, conèixer els riscos dels productes i saber en el moment d'aplicació. Una vegada identificada la plaga, hem d'escollir el producte que l'elimina. Aquests productes ja venen aptes per a l'ús domèstic, per poder aplicar, i ja posa la dosificació, el tipus de producte i els plaços de seguretat si s'escau en el cas, per exemple, de fruiters i hortalisses. Depenent de la quantitat de plantes a tractar, hem d'escollir una maquinària adient. Tenim pulveritzadors de litro, 2 litres, per poder fer petites zones, de 5 litres, que ja és un jardí mitjà, o bé ja motxilles grans de 16 i 20 litres per poder tractar grans tanques. Hem de ser conscients que hem d'estar protegits per no poder tenir una contaminació nosaltres. Una manera pot ser unes mascaretes, sobretot amb guants de làtex normals funcionen. Si podem tenir unes ulleres pel tema dels ulls, que quan pulveritzem que el vent no ens torni el producte a nosaltres, i ja una mica més sofisticat és tenir un mono d'aquests senzills de cotó que el que fa és evitar que cap part del nostre cos pugui quedar afectada del producte. Ho hem d'aplicar o bé a primera hora del matí o a última hora del dia. Sobretot hem d'evitar quan el sol està en el seu punt més alt, perquè el que pot fer és cremar a la planta. Per tant, recordeu, conèixer la plaga, conèixer el producte, pulveritzar bé i en el moment adequat i amb seguretat. Segur que gaudireu d'un jardí espectacular.